Justament avui l'he vist, aquell noi adulador, quan sortia de l'escola. Em recordo un vell amor, ara que m'ha enverinat, la sageta m'ha tocat. Em roda el cap i no vull tornar a patir. Què faré? Ja ho he decidit. El que farà ho ha decidit. Jugant entraré dins del seu cor, lluint l'aspecte millor. Ves-ho provant, aquesta vegada depèn tot de mi.